Pena de lupa. Mai no serà perfecta una lupa. Res et pot semblar preciós quan ho veus de tan a prop. No li miris ni la pell, ni les ungles, ni les dents. Tampoc no li posis la veu sota la lent. La calma que aparenta té uns forats profunds com pous, plens de dubtes, plens de pors. S'ha de mantenir certa distància per no endur-se cap disgust. Per protegir l'elegància i salvar la bellesa, poseu-vos un a cada banda d'aquesta taula immensa.